La Cristina Brundó és actriu catalana, la coneixem tots perquè, a més, forma part d'una generació com la meva. Un poble nou va marcar, jo crec, un abans i un després en les sèries catalanes, i després ha fet pel·lícules a tort i a dret. He vist titulars que diuen de prostituta reina perquè va fer papers tan diferents com aquests. És la Cristina Brundó. Cristina, què tal? Com estàs? Molt bé. Bueno, aquí estem en aquest teatre que és on esteu fent ara mateix Orgasmos. Orgasmos, la comèdia. Estic com a casa. Sí, no? Aquí... Però com a casa pel lloc o per la temàtica? Pel lloc, perquè... Per la temàtica també està bé. Perquè, home, ja portem bastant de temps. La vam rescatar, ja l'havíem fet amb el Roger Pera, la vam rescatar amb el seu director, l'Òscar Contreras. Vam venir al Teatre del Raval al juliol. I bueno, doncs hem tingut molta sort, al públic li agrada i encara continuem i tirem milles. I tirareu milles. Sí. Escolta, la majoria d'actors dieu, no?, que la televisió et pot donar més reconeixement, et pot donar més diners en un moment determinat, però que això és el que us agrada fer, i més en sales com aquestes tan acollidores. Sí, home, aprens molt. I a més, jo sempre dic que el que em fascina del teatre és que tu mateix, cada cop que la fas, aprens coses noves del personatge, et surten coses diferents, creixes molt, no? Llavors, això a la tele o al cine no pots perquè no hi ha temps. No pots estar fent la mateixa escena durant 4 mesos, no? Llavors, estar fent la mateixa obra durant tant de temps sí que et dona aquest punt de sorprendre't a tu, de buscar coses i de que et dones compte que el text, quan més el dius, més contingut té, més voltes li trobes i això doncs només t'ho permet el teatre. T'entenc. Voltes també n'has donat tu amb l'alimentació, però de molt jove, no? Vull dir, perquè clar, ara quants anys tens? Això és prudent, diguéssim, perquè hi ha gent que m'he trobat, perquè és molt natural. Ja em va bé perquè no em donen papers de la meva edat i així ja els diré, vull fer los 40 al gener. Els 40, val. Doncs mira, som de la mateixa, o sigui, jo en tinc 39, o sigui que estem aquí. I et dic que quan tu vas començar amb el ioga i també amb l'alimentació, no estava tan de moda, potser com ara, sobretot el ioga, no? I quan eres vegetariana... Quin va ser el detonant? Com es fa la Cristina vegetariana, per exemple, en una època on no... Perquè jo, quan vaig començar a fer cine, als 18 anys, ja de repente vaig anar 3 mesos fora de casa dels meus pares, a fer una pel·li, 2 mesos, a València. I allà vaig començar a provar coses diferents, fora de la dieta de casa. I vaig veure que hi havia coses que em sentaven bé, coses que no, i llavors vaig començar a provar. I vaig deixar la carn, primer, i després vaig començar a deixar els làctics, i llavors quan vaig tornar d'aquesta pel·li, que va ser La camisa de la serp, amb l'Ivan Morales, a més, amb molts amics, me'n vaig anar a viure sola, i quan vaig començar a viure sola va ser quan vaig dir, bueno, a veure, què fem, no? O sigui, tinc el rebost aquí per mi sola, ara què hi poso? I llavors vaig començar a llegir llibres i tal, i va ser quan vaig començar una mica a provar coses diferents. I és després d'això que te'n vas a fer el viatge a la Índia? No, el viatge a la Índia va ser més endavant, jo ja tenia 20 i pico, però sí que va ser un abans i un després en el sentit que aquesta cura d'un mateix és a tots els nivells, no només físic, sinó psicològic, i com l'alimentació et pot portar cap a un lloc més concentrat, més cap a tu, o una cosa més dispersa i que et perds una mica. I aquí va ser quan va entrar també al món de la macrobiòtica, al món d'entendre que ets el que menges i que realment hi ha un tipus d'aliments que a mi em poden sentar millor i a tu no, i veure una mica qui ets tu i què t'aporta l'alimentació. I ara que tu ets molt macrobiòtica, diguem-ho així, no? Vull dir, és el pal de paller de la teva alimentació. Sí. No sé, anava a dir un dia estàndard, a vegades fas la pregunta de... Ara feia temps que no la feia, vaig començar fent-la molt, ara feia temps que no la feia, em sembla que amb tu la farem, allò de obro el rebost i què veig, no? Em convides a casa, que a mi em sembla que estàs de mudança ara, però vaja, la futura casa, i què? Doncs un mini herbolari, és com anar a un herbolari, doncs el mateix. Tot integral, tot biològic, i la fruita i la verdura sempre de temporada, i semilles i llegums, i tot molt bàsic. Després sempre hi ha una parte sobretot per la nena que la tengo ahí cerrada, que li canto, la Valentina, de coses així més extremes, de sucres i refinats que hi ha, però molt esporàdic, i poca cosa més, molta austeritat, la veritat és que sí. Jo, per exemple, al súper més convencional no hi vaig mai, i quan hi vaig
vull allò, no miro. A preu fet, no? I vull això, vull això, i tens claríssim el què i ja està. De fet, el meu pare, quan es queda amb la Valentina, dice que es que no puedo comer nada. Que el teu pare no està basat això i pensa que la filla... Sí, però bueno, algunes patatilles, algunes crispetes ja li deixo a vegades. Això, l'alimentació més o menys responsable també la seguiu a casa, a la família, tant el teu marit com la Valentina, dins el que es pot, suposo, no? Sí, però és fotut, perquè em trobo amb més mares que són així, i hi ha un punt de que la corrent de la societat que et porta cap a una cosa més no siguis tan austera, no siguis tan censuradora, tal. Però és que realment per una mare que és macrobiòtica, quan li dones al teu fill alguna refinat o alguna cosa així extrema, pateixes. És que no és que digues, s'entén perfectament, perquè per tu és tòxic i li estàs donant alguna cosa que saps que pots compensar-ho, però dius, ai, que porta potser masses dies prenent coses així, o ostres, que demà té un altre cumple, o tal, i llavors pateixes una mica i és difícil, doncs, òbviament, traslladar, no al nen, perquè el nen, mira, tu eres la madre i hace lo que tienes que hacer, però sí al voltant, no? A la família. I vostès aliades? Tu ara m'has dit que m'ha fet gràcia, que són més mares responsables, cada cop més, que suposo que això també hi ha hagut un increment els últims anys. Feu allò de conxorxes de, bueno, va, qui és la mare? La mare de tal, bueno, què els hi posarem? El ganchitos, però també... Sí, el ganchito seco. Sí. Bueno, sobretot per Insta, no? Jo crec que avui l'Instagram et dona aquesta cosa de comunitat, no? Que busques a gent afí als teus gustos i et donen idees, et donen solucions, et pregunten coses, tu preguntes, i sí que hi ha aquest punt de gent preocupada una mica per les mateixes coses. Cristina, tot el que he llegit de tu, tot no és veritat perquè jo he anat a buscar el tema de l'alimentació, però per internet m'ha fet la sensació que tenies molta voluntat pedagògica, que en general explicaves de manera molt oberta des de la teva vinculació amb el ioga fins a aquesta concepció més integral del benestar, passant de l'alimentació fins al ioga, fins a l'equilibri mental. Creus que falta fer més pedagogia? Tens un punt de voler, sense ambició, sense voler evangelitzar ningú, però sí de deixar-ho clar i que la gent pugui entendre que és important? A mi m'agrada, per exemple, el meu blog de Cosmopolitan, que avui, per exemple, oye, pues hoy os voy a explicar cómo se hace un desayuno más sano de lo normal y dulce, ¿no? I explico com es fa un porridge de quinoa, per exemple, no? I crec que és interessant perquè molts cops, si no, la gent es queda en, oh, es que esto es muy difícil, o es que esto es muy caro, ui, és que no tengo tiempo, i es queda en un lloc que, òbviament, respon més a un ritme personal, que hi ha gent que no és el seu moment i no és el seu moment, però sí que a vegades volen però no saben com accedir i tal, i llavors jo sempre convido a provar-ho, a fer l'experiència. No empezar a evangelizar a tota la família, pues hoy, a partir de hoy, todo integral, no. Però si un té ganes de provar-ho, doncs que ho experimenti, que no tingui por i que sigui arrel de l'experimentació, no? Jo, per exemple, he estudiat a l'Escola Esmaca, d'aquí de Barcelona, de macrobiòtica, una escola meravellosa que recomano 100%, i hi ha molta gent que va allà que potser no continuarà amb aquest tipus d'alimentació, però té ganes de saber el perquè de les coses, de provar-ho i d'aprendre. I després, doncs, ja veurà què fa, no? Per què la macrobiòtica? Perquè mira que hi ha branques diferents per alimentar-se, no? Qui va fer que t'agradés la macrobiòtica? Jo vaig llegir un llibre del Jorge Pérez Calvo que es diu Nutrició energètica, que per mi va ser com l'antes i el després realment de la consciència, del que és l'alimentació, sobretot perquè parlava d'emocions i alimentació. I jo com a actriu i com a persona que ha de cuidar el seu instrument i que ha d'estar atent a què em passa, doncs em va semblar molt ric, no? És a dir, no és només la cosa física d'aprimar-se o tenir la pell bé o el cabell bé, que és important, sinó també és important anímicament estar estable. I jo soc una persona que la meva naturalesa no és la més equilibrada del món, soc una capricorniana bastant energètica. Tots en tenim a la família, jo també tinc un parell de capricorns que t'entenc perfectament. Doncs ja saps el que és, i llavors aquesta energia és molt bona, la pots fer servir d'una manera molt intel·ligent i molt o pot ser un desparrame i un despitote i no tires endavant, no? Llavors a mi, en aquest cas, aquell llibre del Pérez Calvo i la macrobiòtica m'ha ajudat a això, a aquesta estabilitat emocional.
Està bé, perquè al final, a partir de l'alimentació, has trobat un equilibri en altres àmbits, gràcies, en aquest cas, a aquest llibre. Jo, de fet, me'n recordo a Herederos, que anava amb el meu tàper, era una època que tenia més extrema i iba con mi tàper a todos lados, que ara tornaré dintre de poc. Sí? T'has relaxat i necessites tornar a... No és cap relaxi, però... Bueno, hi ha moments a la vida que dius... Et ve de gust tornar a certa focalització, a certa vida més interna, i em ve de gust. Però bueno, aquella època estava molt així, i em deia, però esto, ¿por qué lo haces? ¿Por qué lo haces? I jo deia, es que pues es un camino espiritual. I cada vegada tan ample! Sí. Decían, jo, pues sí, és un camino espiritual, i realment per mi ho és, perquè jo sempre dic que a aquesta societat els hi va molt bé tenir-nos perduts. No? I amb l'alimentació, jo crec que a través del sucre, a través dels refinats, ens tenen perduts i ens hem de trobar. I per trobar-nos, l'alimentació és un vehicle meravellós. M'agrada molt que tinguis aquesta visió integrativa del que és l'alimentació i de com influeix en l'equilibri de cadascú de nosaltres. Escolta'm, pel que fa a la medicina, i també m'ho vull vincular amb el teu embaràs i amb el naixement de la Valentina. Ara que tu deies que ens tenen com adormits o que amb els sucres i segurament amb altres coses que no només són l'alimentació ens poden tenir més o menys o intentar tenir adormits, quins inconvenients t'has trobat per com està muntada la societat a l'hora de, des de criar la Valentina, el procés d'embaràs i de poder exercir com a mare i també, vulguis o no, l'alimentació i allò que em comentaves una mica de dir, clar, és que al final estan sotmesos, com tots, però els nens especialment, a un bombardeig de publicitat, d'aquell, no? Allò que dèiem amb el sucre refinat per tot arreu, que és una lluita gairebé tu contra el sistema perquè la teva filla, que és la teva, s'alimenti, com tu deies, d'una manera responsable. Sí, a més... La mía le encanta el azúcar y se tira de cabeza. ¿Qué vols? Sí, pero hi ha altres nens que no, Digo, esto es porque... T'ha sortit. Sí, és igual. Mira. Ja estoy en ello. Sí que és veritat que la societat tira molt i tal, però jo crec que l'important és que a casa hi hagi com una base, no? I jo, per exemple, a la nena li explico molt, no? Dir, tu t'ho pots prendre, però fixa't què et passarà després, o si vale, hi ha un cumple, però llavors ara, avui has de menjar això perquè demà hi ha un cumple. Vull dir que jo no és no perquè no. I des de sempre, i té 4 anys, des de sempre l'he explicat. Li pot semblar bé o malament, quasi sempre li sembla malament, però és igual, saps? O la seva mare, ja està. Suposo que el fotut serà allò, no? En l'època adolescente. Quan et vingui l'època d'adolescència de mira, mamà. I se me vaya el Whopper ahí i tal, i jo... Doble que una hamburguesa. Però és igual, està bé, a més jo crec que ella ha de trobar el seu camí. A mi no em sembla que el meu camí sigui el millor, és el millor per mi, saps? Vull dir, ella ha de trobar el seu, i en això sí que sóc bastant flexible. El que passa que ara per ara, que la tinc a casa i a mis órdenes, doncs és així. Però és fàcil també avui lidiar, és a dir, tenim mogollon de productes que, tot i que no són de los más sanos del mundo, són vegans i fan l'efecte, no? Però com t'ho fas tu per comprar? Perquè, aviam, Valera, estàs aquí, estupenda de la vida, al Raval, de cull, molt bé. Bueno, con una al·lèrgia... Con una al·lèrgia espirals, perquè ens han netejat tan pobre. Estem aquí al teatre, l'han netejat, estamos aquí inundados de àcaros i soc al·lèrgica. Però, hòstia, quan estàs de rodatge, que us van posar els càterings allà, que és el que em deies, no? Que anaves amb la Carmanyola, amb la fiambrera que deies tu, però ha de ser complicat compaginar aquesta alimentació que tu tens o intentes que sigui més o menys estricta per responsabilitat teva amb la teva feina? No, perquè, és a dir, quan comences potser sí, però... O comprar, m'imaginava comprar. Però és que jo compro súper básico, o sea, mientras en mi casa haya siempre arroz integral, mijo, quinoa, legumbres y verdura, algas y semillas, ja està. Vull dir que en el fons la meva compra és més senzilla que una compra normal. I si tu saps que sí o sí sempre ha d'haver-hi un cereal cuinat a casa, doncs ja, o sigui, el fas i el fas, no? I la llegum igual, la pots guardar i la tens. I vas fent, i la verdura la fas al moment, que són 15-20 minuts, tampoc. Vull dir, jo crec que és més la predisposició, no? El creure, i quan hi creus, i ho entens, ja està. Al principi és dur, o sigui, el primer any és com vas a comprar i dius, ai, Dios mío, ¿qué hago con la wakame, con la kombu, què és esto? Però amb el temps et vas donar compte que fins i tot jo crec que és més senzill. Utilitzes superaliments o no ets molt partidària? M'agraden, hi ha alguns que em semblen meravellosos, però sóc més de suplementos, tipo jade, polvo de cebada, pianto...
oli d'onagra... Convindrem per això que alguns d'aquests suplements tenen un gust... Asqueroso. Sí, anava a dir poc agradable, no volia ser, però sí, pues algun fins i Però tot mira, el asquerós. pianto ja m'agrada, és com todo. És que somos animales de costumbre. Si és Vols dir que al final... Sí. No, que no em diguessis, no, tinc un truc perquè Mira, a la li meva foto filla li uns encanta el dàtils. meboshi. Y al meu marit dice, pero es que ¿cómo se come turilla a la meboshi? Le encanta. A la pica, pica, yo te pica, pica. Pica, la pica, meboshi, que és bo. sí. Amb la medicina convencional, farmàcies, etc, com t'hi portes? Quina relació tens? Fatal. Bueno, Va. és que no... Sí, Val. perquè, és a dir, a veure, em sembla meravellosa per moments molt extrems, per infeccions severes, Sí, gràcies no. a Déu que vivim en aquest país en aquest sentit i tenim doncs, un sistema mèdic meravellós i tot això, però hi ha un abús increïble dels fàrmacs i sobretot amb edats molt tempranes i s'utilitza com a un parche que dius, bueno, tu fes amb la teva vida el que vulguis, però amb nens, o sigui, que passi la febre, que no passa res, que el cos sap lidiar amb una febre i si tu estàs allà i estàs controlant, o sigui, jo crec que abusem molt, massa. I després els fetges i tal, doncs clar. Clar, uno tenia Fotuts. les resistències als antibiòtics, etc. Però quan la Valentina algun dia, 4 anyets, alguna coseta haurà tingut, no? Alguna coseta li has hagut de... Com l'has tractada o has tirat més per herbes? I després no vas a buscar, vas a internet, tens algú amb qui confies, els teus propis estudis, com ho feu tot Home, això? a Nesmaca, per exemple, t'ensenyen llibres, el Pérez Calvo també en sap molt de nens, però sobretot és tenir confiança, no? Perquè confiar en l'ésser humà i amb el cos, i la nena, quan té 37, té 37, quan té 38, té 38, quan té 38 i mig, ahir ja, el meu marit i jo ja tenim més diferències. El teu marit de començar a mirar, bueno, Cris, què hem de fer? I tu, Pere, que... Però si tenim la sort que la nena, diguéssim, que d'energia està bé, un tofu en la frente... Sí? Va molt bé. Ai, doncs explica'm 4 truquets d'aquests, per la gent que... Això, el tofu és un aliment molt fred, extremadament fred, i per molt que el tinguis fora de la nevera molt de temps, encara el toques i està fred. Llavors, doncs, més que paños fríos, si li poses una lonxa de tofu, doncs va bé per treure la calor corporal i ja està allà, i el cos amb cos, pell amb pell, està amb ella, i a mi m'agrada molt, per exemple, l'homeopatia, el Viburcol, que... Ho desconec. Bueno, va molt bé, i la belladona, que baixa la febre, i està atent, i òbviament, doncs, si veus que puja a 39, doncs... Sempre hi som a temps, no diguéssim? Sempre està... A més, a un nen que no li dones mai res, quan li dones, és que és immediato, o sea... Y a ver, que no t'estic dient, mi hija, yo agonizando, yo, superhija de... No, però si la nena veus que està forta i està bé, pues que estigui una mica més allò... Passando esa enfermedad o passando ese virus, o no passa res, no? També tenim molta por a l'enfermetat i a vegades l'enfermetat és bona, no? Vull dir, algú ens està dient, també. Ja no sé... Alguna cosa he llegit respecte al teu compromís amb el medi ambient i la sostenibilitat, sobretot a l'hora de consumir els productes i a fer aquestes compres. Per això abans potser et preguntava si era complicat comprar, que després m'has dit, no, si al final jo tinc 4 coses, no? Però fins a quin punt pots ser responsable o quan compres tens en compte d'on venen els productes, el cost mediambiental que pot tenir? Jo tinc molta fe cega en que quan compro en un arbolari, en un lloc biològic i tal, ja de per si els productes són ecos, són respectuosos i les fàbriques que les fan ho són. Hi ha marques que m'agraden més que altres, que em donen més confiança que d'altres, però sí que una mica quan entro en aquests llocs doncs hago, relax, ja està. En altres llocs sí que m'ho miro tot i llegeixo i tal, no? Però després també el que trobo molt important és el reciclatge a casa, que és sí o sí, o sea, me da igual que digan que luego lo mezclan todo. Sí, jo també ho he sentit, però al final dius... Por mi no serà, exacte, jo lo separo. I almenys nosaltres tinguem la consciència tranquil·la, sí, estic d'acord amb això. I doncs intentar també packaging diferents, en el bocata no ponerse con aluminio, sino ponérselo con bolsitas, coses així que són petites coses que crec que es poden fer.
Cristina, per acabar, tot i que probablement gran part de tot aquest canvi va començar per aquí, et volia parlar del ioga perquè sé que t'agrada molt fer esport, t'he fent de tot, t'he llegit que des de patinar, córrer, ioga, evidentment... És que el de patinar és molt guai perquè arribes abans als llocs i fas esport. Sí, i se't posa el culet bé. Joder. Perquè també t'ho dic jo, que també... I per les ties, per tota aquesta part d'aquí de les caderes... No, pels tios també. I vas pels adoquines, va fent toc, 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 i fes per la cel·lulitis va de puta mare. Però a de tot també fas ioga. Parla'm del ioga i quin ioga estàs fent ara i què t'aporta? Doncs a mi el ioga sempre, és com de... Me puede pasar de todo, estar súper perdida. Vaig a ioga i quan surto dic, ai, doncs tampoc està tan mal la cosa, saps? Vull dir, em dona molta serenor. I ara estic fent Astrala Yoga, que és molt xulo perquè és un ioga que el que convida és a no rigiditzar. És a dir, ja tenim unes vides bastant rígides, uns horaris, uns tempos, una cosa com molt rígida. Llavors arriba a la classe de ioga i postura, no sé què, i la gent diu, no? Doncs tampoc acabo de fluir. I aquest ioga doncs convida a això, a fluir. Llavors tu estàs en una postura i en lloc de quedar-te molta estona, estàs a la postura i et fan moure't a la postura i tu doncs trobar-te, ho ha fet la Tara Stiles, que és una neoyorquina, que és una ballarina. Llavors tot és com de fluir i sentir com està el teu cos, fins a on et ve de gust, fins no, tal. Hi ha música moderna, que també s'agraeix. I que també ets molt de zumba i de ballar, no? Clar, estàs fent ioga i te ponen, jo què sé, una lenta de Beyoncé i fas, que guai. I ara ho fan a Terra Veritas, ho fan al centre d'Astrala, a Barcelona, i a l'Hotel Vela, també. Ah, molt bé, molt bé. Escolta'm, m'enduc de parlar amb tu, i és una conclusió que vull revisar amb tu, per acabar, i és que al final, més enllà de que l'alimentació de per si mateixa, cuidar-la és sempre bo pel teu cos i que et dona qualitat de vida, i això és impepinable, també hi ha un punt on, a partir de l'alimentació, en el teu cas també a partir del ioga, s'aconsegueix equilibrar no només el cos, sinó també la ment i les teves emocions, i que molts cops pot ser la clau de volta de molta altra gent que potser no està especialment interessada en l'alimentació, però que potser a partir de l'alimentació i d'altres coses que se'n deriven pot aconseguir tenir una estabilitat que li pot fer molt de bé en tots els àmbits de la vida, no només el de la salut, que és una mica el que tu segurament també t'ha passat amb tot això. Sí, i sobretot que convido la gent a que faci proves, no? Que digui, hosti, últimamente estoy muy rabioso, salto a la primera, muerdo, allò, aquesta sensació de muerdo, doncs que vegin com tenen el fetge o que revisin si mengen massa carn o massa producte animal, no? Vull dir que es facin un autochequeo, no? I que no sigui tot per lo físic, sinó per la conducta que tenim. O que moltes coses dius, hòstia, doncs vaig al psicòleg, no? Dius, no hi ha manera i porto ja més... Pues que comen arroz integral i que dejen d'ir al psicòleg. I potser ho arreglaran abans. Cristina, moltes gràcies i que continuïn els èxits. Ara un orgasmes aquí al Teatre del Raval. Aquí us esperem al Teatre del Raval quan vulgueu. Moltes gràcies. Adéu.